Les acadèmies de formació professional, de recerca i d'interpretació són les acadèmies destinades a joves que ja estan fent estudis professionals i que estan on acaben d'acabar els seus estudis per preparar unes obres determinades a un nivell el més alt possible. En moltes d'aquestes acadèmies també es treballa en conjunció amb músics professionals i preparem programes que després fem en concerts i que arriben fins a poder-se fer amb gravacions que després es publiquen per AliaVox. S'exigeix als músics una gran preparació i un treball intens que els fa seguir els camins per trobar una forma d'expressar-se i d'interpretar el màxim de nivell possible. Una cosa que a mi m'hauria de ressaltar és que grans músics com el mestre Jordi Savall, la soprano Montserrat Figueres, en el temps que se'ls va acudir això, crec que és un acte de generositat. Tota aquella gent que ja porta molts anys treballant i a gran nivell per tot el món, a més dediquin part del seu temps a compartir-ho amb els joves. Mi experiencia como profesor siempre es muy interesante enseñar, me gusta mucho enseñar porque aparte de que uno pasa sus conocimientos a una generación joven y nueva, siempre se aprende mucho enseñando. Considero que es muy interesante todo el trabajo, digamos, frío que se hace en una clase, el poder aplicarla, el poder hacer música en serio, digamos, ¿no? Y sobre todo que es una oportunidad buenísima de tocar con otros músicos, acompañar a cantantes y a otros instrumentistas y el placer de poder hacer música, claro. Els dies que estan aquí hi ha moltes coses que es podria dir. Una és tota l'experiència pedagògica, o sigui, a cada repertori el que fem és invitar músics especialistes en aquella música que faran en el concert perquè puguin aprofundir i llavors reben classes tant de quartets com de solo, etc. I això tots els matins. Que nos librará. El primero hay 5 compases y medio, bueno, y un arranque de percusión. 1, 2, 3. Les primeres tardes, els primers dies, el que fem és preparar l'acadèmia. A les tardes assagen, jo preparo el cor, etc. A partir del tercer quart dia, el procés segueix i el que els hi fem és que tinguin la possibilitat de funcionar com en una producció professional, que és quan ve l'orquestra, instruments professionals, molts d'ells amb un nivell altíssim, experiència, i llavors ja es poden fer aquest treball que després hauran de fer les seves vides reals. Vull dir que no només està la part pedagògica, sinó la part vivencial de fer el treball que fa un professional i que ells s'hi trobaran, o alguns d'ells, o bastants d'ells. I després hi ha els concerts, que també forma part d'això. La gent que ve aquí té moltíssimes ganes de treballar bé. La meva experiència a l'acadèmia ha estat molt enriquidora, molt reveladora també, perquè mai havia fet una cosa tan professional, diguéssim, rodejada de músics tan bons, d'un director com Lluís Vilamajor, que ens ha preparat molt bé, d'en Jordi Savall, evidentment. I a nivell de companys he conegut gent de moltes nacionalitats, gent que porta molt de temps cantant també. Tanto compañeros como el trabajo que se ha hecho musical, desde texto, pasando por todo un trabajo global muy gratificante, en lo personal también. Yo espero que se siga haciendo esta iniciativa porque realmente es muy enriquecedora a todos los niveles. Trabajamos con músicos muy guay y compañeros también, cantantes, y la verdad es que estoy muy contento. Overall, I have to say it's been a really fun experience, like working with Luis and working with Pedro and Giovanni, and then of course Jordi Savall. I mean, what a great chance this is to kind of break into the professional scene. I'm learning really much, like very much, and this ensaladas is a great thing, but I always wanted to sing, but there was no such a chance, and this is a chance.
La Jove Capella Reial de Catalunya és un conjunt de cantants que hem seleccionat. És un projecte que els permet de poder experimentar cada un d'ells rols de solista i de treball de conjunt. Fer que aquests joves facin una experiència de gran intensitat i de recerca i d'interpretació. L'acadèmia també es provoca un fet molt important, que és que els joves que venen aquí, quan comencen a treballar amb aquests professionals de gran experiència, doncs d'aquí poden sortir també propostes per a ells, no? Perquè, clar, l'orquestra, que són grans professionals, necessitaran un cantant un dia per al que sigui, no? També entre ells, entre els alumnes, que un és d'Austràlia, l'altre és d'aquí i d'allà, doncs hi ha una relació i que després la segueixen tenint quan surten de l'acadèmia. Tot això fa que l'acadèmia, a part del que es viu en el moment, té una repercussió en les seves vides després, quan s'acaba l'acadèmia. I penso que això és molt bonic.